que eren persones grans amb algun tipus de deficiència i ens van oferir venir a fer jocs de taula i així vam començar els dijous i així seguim, o sigui, procurem venir molt i ens agrada molt i la veritat és que t'enganxen. Al principi són una mica reacis a tu, però quan tu parles amb ells i t'obres, veus que t'estan esperant amb candeletes. Li dones una mica de tema i ells s'enganxen amb el que... Home, hi ha qui no, qui és més reservat, més parat. Però normalment, si tu els hi dones, encara que no parlin amb els ulls, o sigui, jo jugo al bingo, canto al bingo i sempre se senten al costat meu, se senten 2 o 3, que potser després de les partides ja no et diuen res, però és igual. Al moment de la partida veus que tu estàs pendent del cartró d'ells i ells això ho senten, no? I sí, et sents corresponguda, sí. El personal és alegre, sempre de broma amb ells, marcant-los quan es té que marcar, però sempre amb bona cara, amb bon humor. Ho trobo, és el millor que hi ha a Sant Joan de Déu. Jo no sé si els escolleixen o els hi marquen unes pautes o el que sigui, però el resultat és fantàstic.